El municipio de Escastell dispone de una sala polivalente, la primera en toda su historia. 160 metros cuadrados en la plaza esplanada, justo en el centro de la localidad, para exposiciones e innumerables uh, actividades que se podrán llevar a cabo en este nuevo espacio municipal. La nueva sala polivalente de Escastell abre un amplio abanico de posibilidades a nivel cultural, divulgativo y de ocio que hasta ahora no se podían llevar a cabo en condiciones. I aquest espai, quan nosaltres vam arribar al de nou, sí que vam remodelar tota la part de dintre de les naus que ja estan, Uh, eh, vam dur l'escola de música que la teníem fora de Solellet, vam unificar escola de música i pintura, que són els extraescolars que es fan, eh, també hi ha escola d'adults, però ens faltava aquest espai que hem fet ara, no? que és una sala polivalent on nosaltres podem a la vegada fer exposicions, podem tenim uns panells que separen per poder fer aules petites, tenim una cuina per si se fan festes de compleanys, que era una cosa que es feia aquí, que es havia tret per poder dur totes les escoles municipals. El coste de la nova infraestructura asciende a unos 340.000 euros, de los cuales un 39% han sido financiados mediante el Plan Insular de Cooperación. Sí, la sala multifuncional, aquesta, bueno, polivalent, eh, no ens equivoquem, és polivalent, ha eh, costat 340.000 euros, dels quals el 40% està finançat amb el PIC que és el Pla Insular de Cooperació del Consell Insular, que cada any en els municipis dona una quantitat, en aquest cas eren 134.000 euros, que eh, bueno, ha fet que l'Ajuntament s'hi pues, hagi, però és un 39% de finançament extern. I en l'altra part, l'emposada dels pressupostos de l'Ajuntament, i bé, i ja, ja el tenim acabat. Este proyecto ha permitido recuperar en su totalidad un espacio en la Plaza Esplanada que no se estaba aprovechando al máximo desde que se trasladó la guardería a la zona escolar y deportiva de la localidad.